A Ser Catalunya ha arribat el moment de fer romesco. Bon dia i benvinguts a Romesco, el programa que fa tremolar les estructures de l'Star System català. Us parla Aida Fita. Para, Aida. Què fas? Home, és que com que no ha vingut en Gerard... Però què som, ara? Què som? El Fax? Tu, la Laura Rossell i ella, el Ricard Ostrell? Nois, aquí, mireu aquí dalt! Uala! El núvol Quinton! Es pot saber què fas aquí dalt? És que hem d'anar molt lluny avui a fer l'entrevista i no volia que tornessis a agafar el tractor. Però ja hi cabrem tots aquí. Home, no és un Boeing 747, però si està més ample que el metro a les 8 del matí i fa menys pudor. I ja tens carnet, d'això? Del núvol! Què va? Això és com anar en bicicleta. Que mai s'oblida! No, que no es necessita carnet. Que Déu ens agafi, confessats. Però escolta, Gerard, i si baixes? Sí, ja va. Ai, ara sí, bon dia i benvinguts a Romesco, el programa que fa tremolar les estructures de l'Star System català. Ho feia millor jo. Calla. Us parla Gerard Serra des del carrer Cas de Barcelona, des d'on ja m'acompanya la nostra reportera de carrer, que ets això, ets una reportera, Aida Fita. Què s'ha deixat de dir avui, Pilar Rahola, Aida? Doncs aquesta setmana la nostra periodista de referència ha passat per alt que una discogràfica catalana vol crear la versió masculina d'un grup infantil molt popular. I jo, la teva superreportera de carrer, en persona m'he ofert per fer la tria dels membres. I què, com ha anat el càsting? Bé, com el d'Operació Triunfo d'abans. Què vols dir, que cantaven bé? No, que d'aquí uns anys ningú se'n recordarà. Tot el contrari de la sèrie que porto avui a temps de colabrons, Mar de Fons. Home, Mar de Fons, mítica. I tu, Roger, a qui li ha tocat rebre la catallada d'avui? Aquesta setmana parlarem de les perles que ens ha deixat el comentarista de Mediaset, Antonio Camacho, durant aquest Mundial. Però escolta, Gerard, creus que hi podria pujar jo al núvol? Home, podries intentar-ho, però... Espera, que el torno a cridar. Núvol Quinton! Has de saber que damunt del núvol Quinton només hi pot pujar aquella gent de cor pur, així que vés en compte, sisplau. Ximpleries, home. Si has pogut pujar tu, també podré jo, que sóc un tros de pa. Mira, Alejo... Però què s'ha pensat aquest núvol de pacotilla? Ai, en fi, era previsible aquest final. El que no és gens previsible, us ho puc assegurar, és el programa d'avui. Estigueu atents i atentes perquè nosaltres engeguem motors. Romesco, millor que la salsa rosa. Ui. En breus moments, Romesco convertirà el pitjor malson d'Isaac Asimov en realitat. Contemplarem el combat del segle, l'home contra la màquina, l'esperit contra el circuit, els qui contra els newtons. Qui guanyarà? En uns instants, aquí, a Ser Catalunya. Ser Catalunya, serveis desinformatius. Saps què et dic? Que preferiria volar amb Boeing abans de posar els peus damunt teu. Roger! A la porra, Roger! Deixa-ho estar! A veure, no el destruiràs. Si li diuen núvol màgic serà per alguna cosa. En fi, va, comencem. L'economista Gai de Liébana afirma que és heterosexual. En un breu comunicat, el mag del deute José María Gai de Liébana ha reafirmat la seva condició d'heterosexual. Per evitar confondre la gent, l'economista manifesta que deixarà de tenir sempre a la boca paraules com «Grande! Hombre!». Se m'ha acudit una broma. Si Gai de Liébana confirma la seva orientació heterosexual, l'haurem d'anomenar hetero de Liébana. Aquí està Belgac, home, aquí està Belgac. Enxampen el Capità Enciam menjant en un McDonald's. El famós superheroi català dels anys 90, el Capità Enciam, va ser enxampat endrapant en una coneguda cadena de menjar ràpid d'Arenas de Mar. En una breu roda de premsa on el senyor Enciam va acceptar preguntes, aquestes van ser les seves declaracions. Companys i companyes, us he convocat perquè efectivament vaig dinar en una coneguda cadena de menjar ràpid, però sempre he estat fidel als meus principis. I em vaig sembrar una amanida. Companys, companyes, recordeu que els petits canvis són... Tu, el de la primera fila, sí, el que em va tirar l'encenedor, que t'he vist, fill de... Descobreixen una nova pizza al testament de Josep Tarradellas. Una nova investigació en el testament de l'autor del One Hit Wonder català més famós de la història, el Ciutadans de Catalunya! Ja sóc aquí!
revela una nova recepta que podria sacsejar el mercat com mai cap aliment ho havia fet abans. I què podem avançar d'aquesta prometedora pizza? Tot i que encara s'estan barallant noms, el que més convenç és el de peix al cove. Coneixem més detalls sobre aquesta pizza escoltant les declaracions de la cap de premsa de la marca de pizzas. Com va dir el president, en política es pot fer de tot menys el ridícul. I en el món de les pizzas passa exactament el mateix. És per això que puc afirmar amb total rotunditat i fermesa que la nova pizza peix al cove no portarà pinya. Gran encert, sí senyor. I fins aquí els serveis desinformatius de SER Catalunya. I recordeu, totes aquestes notícies no són certes. De moment. Romesco, millor que la salsa rosa. Què s'ha deixat de dir Pilar Rahola? Pilar Rahola, hola, hola. Pilar Rahola, hola, hola. I ja hi tornem a ser. Un dissabte més sabrem quina notícia no ha sortit de la boca de la Pilar. Per això tenim l'Aida, perquè ens ho digui ella. I avui ens parlaràs de... Les Macedònia. Soc una nena super fashion i porto roba per flipar. Molt actual, la cançó? No has trobat cap de més nova? No. Només de la seva quinta. Sí, potser sí. Escolta'm, què ens has de dir de les Macedònia? Doncs que després de l'èxit de les Macedònia entre el públic infantil i preadolescent, una discogràfica catalana ha decidit buscar nois joves per crear la versió masculina del grup. I m'he ofert jo per anar a fer la selecció. Vaja, vaja. O sigui, tu anant a buscar nois joves. A veure, Aida, tu recordes el nom de la secció que estem fent, no? Home, és que si m'ho preguntes així sense avisar, és la clatellada? No! Bingo! Què s'ha deixat de dir Pilar Rahola? Si ho hem cantat fa una estona. A veure, havíem dit que aquesta secció servia per explicar una notícia inventadeta, així com les altres, i després sortíem al carrer a buscar els seus protagonistes. Bueno, però és que això és el que estic fent. O sigui, surto al carrer a buscar els protagonistes. Sí, sí. Nois joves. Sí. Ai, és que ni que la notícia me l'hagués inventat jo. És que te l'has inventat tu! Va, tira, que sempre te'n surts amb la teva, en sèrio. Bé, doncs això. Vaig sortir al carrer a buscar possibles candidats per a aquest grup i el primer que els vaig preguntar és quin nom li posarien a la versió masculina de les Macedònia. Ui, quina por. I només començar em trobo amb la resposta més original que podrien dir-me. És que tots els tios sou iguals, de veritat. No sé per què, però li posaria bananes. Tu quin missatge donaries als teus oients, que serien nois així preadolescents i tal? Doncs que a la vida facin el que vulguin i que facin el que vulguin sense pensar el que pensin els altres, que facin el que vulguin i ja està. Ui. Més enllà de posar-li bananes al grup, voleu dir que aquest és el millor missatge que es pot donar a un adolescent? Aviam, si a un adolescent li dius que faci el que vulgui, en 3 segons t'està cremant la casa mentre aprofita les flames per encendre's un cigarrillo de la risa. Ara, Roger, Què? que en català es diu cigarreta. Tornant al tema, aquest noi el veies bé pel grup o no? És que no estava malament, però era del montón. I cantava bé, vull dir. Vale. No ho sé, és que no el vaig fer cantar. Home, Llavors, per què l'entrevista? Bueno, però aquest d'ara sí, no patiu. Escoltem quin nom tindria el grup d'aquest altre noi. Quin nom? Doncs Carbassó. Tu ens podries cantar una mica una cançó per veure si pot ser un bon candidat? Et val la Serege? A Serege, ja, déjeme tu, déjeme de serio, no? Creus que la podries cantar una mica més aguda, perquè com que són nois petitons, així preadolescents... A Serege, ja, déjeme tu, déjeme de serio, no? Escolta, molt bé, no? Quina veueta que poses. Jo crec que podria fitxar fins i tot per l'Escolania de Montserrat. No sé què us sembla. Sí. En un dia on els micròfons no funcionessin. A veure, ell s'hi esforça, però és que no crec que sigui el tipus de veu que estem buscant, A més, no és ni professional, se li escapa el riure. Fora, home, fora. Però què és això? Que aneu de Mònica Naranjo, ara, o què? Què és això? D'on surt aquesta música? El cantant de Carbassó no està fet per entrar a l'acadèmia. Tot i l'originalitat de la seva proposta, ha demostrat que no és capaç d'arribar a les notes més altes. Dit d'una altra manera, canta com el cul. Tu va, Risto Mejide, segueix. Escoltem ara el següent cantaire, un noi que hi posa molta força de voluntat. Bé, més voluntat que força. Tropical, per les fruites. Si elles es posen Macedònia, doncs els tropical. Et demanaré si podies cantar una mica una cançó, la que tu vulguis. Hòstia, jo ara què canto, nena? No ho sé, endavant. Caminem junts i lluny que junts serem a prop. Vale, corta.
Corta, tio, però què li passa amb aquest home? Li falta energia. Sácalo! Però està conquivit, no? Que el vas posar nerviós, Aida. Home, no sé. És possible perquè sóc tan guapa. Sí, i humil. Podem tornar a escoltar com canta aquest noi, sisplau? Caminem junts i lluny que... Aquí s'aterra. I la cançó se la sap a la perfecció. De prop. Sí, no se'n massa. La proposta del grup Tropical és com en Roger amb les noies. Vol, però no pot. Però què he fet jo ara? Pringat. L'únic motiu pel qual li queda bé el nom de Tropical és perquè té la mateixa veu que un papagai de l'Amazones. Ai, nois, però tota recerca acaba tenint els seus fruits. Ja està, ja tornem a ser. No, clar, és que si només busques atius, algun altre t'agradarà. De qui t'has enamorat aquesta vegada? Ai, del líder del grup. Tutti Frutti. Macedònia, Tutti Frutti, no? El iogurt Macedònia, pues igual. Ens podries cantar un tall d'alguna cançó, qualsevol cançó, la que tu vulguis? Jo no, perquè no canto. Y buscar entre tus cartas amarillas 1000 te quieros, 1000 caricias. Pues molt bé, cantes molt bé, Ai, per favor. Busca entre tus cartas amarillas. Escolta, que me vuelvo loca fins i tot jo, però quina veu. Quina ràbia de tio, Per què canta tan bé? I els càstings d'OT ja s'han acabat, oi? M'imagino que tio omplint el puto Palau Sant Jordi. No, jo què sé, Eurovisión. Ai, nois, és que no ho tinc clar. Què és el que no tens clar? Però si canta superbé. Ara què prefereixes? L'altre no, el de la veu fluixa. Caminem junts. Vols això? Exacte, aquest. Vols això? No és això. Però és que tinc el cor dividit. Ai, un altre cop. Mira, aquesta secció és com el dia de la marmota, en sèrio. A veure, és que no és fàcil tenir tant d'èxit amb l'amor, vale? Vaig seguir buscant per si de cas i, bé, vaig trobar alguna més. Ai, senyor. Em podries cantar un trosset d'alguna cançó, la que tu vulguis? Volant, volant, sempre amunt, na. Tu amb mi, tots els junts lluitarem. A mi sí que m'agradaria lluitar amb tu. Voldries anar a prendre un cafè amb mi després? Sí. Bravo! Molt bé! Luchar en tu cama. Calla, tu, pesat. Amb aquest no. Escolta, molt bé, per fi algú que et diu que sí, Aida. A veure, els altres també m'ho deien, però és que no els tenia gravat. Ja. Vaja. Així que, qui triem? No ens podem quedar amb els dos. Aviam, 2 com a grup és pobre, però bueno, per començar no està malament. Va, quedem-nos amb els 2. Toma! Gràcies. Però potser hauràs d'anar un dia a buscar més gent, perquè amb 2 no anem enlloc. Bueno, tranquil, Gerard. Mira, si he de sortir a buscar homes pel programa, jo faig el sacrifici, Que treballadora que ets. En fi, moltes gràcies, Aida. Moltes gràcies a tu. El Romesco es menja, s'escolta i es segueix a les xarxes. @Romesco amb 2 U's. La clatellada. Una vegada més engeguem els motors de la clatellada, la secció preferida de la majoria de seguidors de la Dulceida, és a dir, els seus haters. Correcte, Gerard. I com la fanbase de la influencer catalana, nosaltres estem aquí per tocar el crostó dels comunicadors que s'hagin excedit aquest estiu. I si la setmana passada parlàvem dels Jocs de Tarragona, aquest és el moment de... el Mundial de Rússia. No ha sonat gaire, aquesta sintonia. M'encanta la cançó, que maca que és. I qui creieu que és el famós que més s'ha passat de la ratlla aquest Mundial? Maradona? Joder, pues bueno, sí. Què? Ara t'ha deixat descol·locat, Al contrari que Maradona. No? Molt bé. Sí. Felicitats. Però jo em referia més aviat al comentarista esportiu de Mediaset, José Antonio Camacho. Hòstia, ara Camacho. Mira, entre el show de Maradona, els comentaris del Camacho aquest, les orgies dels jugadors mexicans al Mundial... Mira, al final s'ha parlat de tot menys de futbol. I menys mal que ja s'ha acabat, perquè a mi se m'ha fet etern. Etern? El Mundial de Rússia, etern? O dius perquè jugaven només 3 partits cada maleït dia de la setmana? Però això va ser només al principi. Que es van presentar 64 seleccions. 64! Que no hi ha tants països al món. A veure, Roger, que estàs exagerant una miqueta. Gerard, que hi va anar a Islàndia al Mundial. Islàndia! Roger, que no és un país ni és res, home, que no és un país ni és res, que són 300.000 habitants, que són la Lleida del planeta. Roger, para! Ja ho hem entès. A més, si les bromes de Lleida les fas tu, perden tota la gràcia. Disculpeu, que no m'agrada el futbol, s'ha notat? S'ha notat una mica.
Se m'ha escalfat la boca. I sabeu a qui també se li va escalfar la boca al Mundial? Antonio Camacho. Caram, que ben lligat, no? Clar, tia, pensa que el tenim un programa amb nom de salsa aquí, tot lliga. Ai. Bueno, ja... No sé quan tenim temps a l'estudi. Clar! Romesco! És un nom de salsa! Hòstia, Gerard, com? Ara has pillat, Però això és tot, no pilles els Molt bé, programes. nois, molt bé. Després d'aquest moment brillant de la ràdio, Clar. escoltem 3 errors del Camacho perquè us feu una idea de lo que va passar al Mundial. Y hay falta. Vamos a tirarla antes de que se acabe, que si no va a pitar. ¿Tú crees? Que es un parapenalti, que es famoso aquí precisamente por eso, por parar el penalti. ¿Pero qué dices? Yo, por ser balón de oro, o sea, por ser bota de oro, a Enrique. ¿A quién? A Enrique. Flipa, flipa. Un moment, ha dit Enrica? Però a veure, Camacho no comentava els partits del Mundial masculí. D'on surt aquesta Enrica? Qui és? Sí, el Xavi de Múrcia es refereix al davanter d'Anglaterra, Harry Kane. Harry Kane, i Harry Kane és Enrica. Molt bé. Que jo no dic que s'aprengui tots els noms dels jugadors del Mundial, però home, el del que ha fet més gols del torneig potser sí que estaria bé memoritzar-lo. A veure, ets un exagerat, Roger, no n'hi ha per tant. Què dius? 3 errors tontos ja li fas una clatellada. Jo crec que et faltava contingut aquesta setmana i has dit, mira... Com que em faltava, que em faltava? Camacho les va dir de l'alçada d'un campanar al Mundial. Però mira, no t'ho diré, t'ho recitaré. Però què és això? Parlament. És maca, no? Bueno, s'ha mort algú. Gerard. Ha rematado perfectamente, pero ha fallado en el remate. Ah, maco, sí. Sí, ¿no? Es difícil quitarles el balón, porque no lo tienen. Ben vist. Home, clar que hauria de ser difícil, no? Perquè, sí. Cuando empezó el Mundial, no se sabía cuál sería. Vale, Roger, ja està. Que amb aquesta música a l'hora que és, més d'un ja deu estar fent la migdiada. Només diré que la perla de Camacho sobre la final del Mundial competeix amb les frases més cèlebres de Mariano Rajoy. Però què dius? Si no li arriba ni a la sola de les sabates. No, ho sé. No es pot competir amb el és el vecino el que elige a l'alcalde. Sí, tens raó. Jo deia perquè les prediccions de l'expresident del govern són igual de brillants que les del Camacho. Sentim que deia a la cadena COPE abans de començar el torneig. Dijo usted más, dijo que íbamos a ganar el Mundial, acuérdese. Bueno, ¿o ha cambiado de opinión? No he cambiado de opinión. Creo que tenemos una oportunidad. Si además van a estar al final Alemania, que está siempre, y Brasil y Argentina. Todo mal. Ni Brasil, ni Alemanya, ni Argentina, ni Espanya. 0 de 4. Mira, com el balanç d'aturades de DG al Mundial. Mira, d'acord, Roger, ha quedat demostrat que Camacho es mereix una clatellada. I de pas, un altre Mariano Rajoy mai va malament. Però imagino que també has parlat amb els seus familiars, no? Sí, senyor. Una vegada més he trucat a casa dels protagonistes perquè els pares renyin al seu fill i una vegada més no ha estat fàcil. Escoltem les paraules de la mare de Camacho. Sí, ¿quién es? Hola, buenos días, que llamo a casa de los Camacho. Sí, ¿quién es? Soy Roger, de la cadena SER Cataluña, y le llamo para hablar sobre los comentarios de su hijo en el Mundial. ¿Para hablar de qué? Sobre los comentaristas del Mundial, sobre José Antonio Camacho. No le entiendo. Sobre los comentarios de su hijo en el Mundial. Bueno, mire, no me interesa. Fins i tot Van Gogh tenia millor vida que aquesta senyora. Sí, a mi m'ha recordat molt la història del Sort i la Fresca. La coneixes, Aida? No, però segur que va de fer marranades. Què? Home, que si surt una fresca segur que va de fer marranades. Què? És igual, m'explicaràs la història o no? Què? Que m'expliquis la història. Ah, no m'he pillat. Deixa-ho, Roger, que segueix que no ho entendrà mai. És que com que no hem pogut parlar amb la Però en mare... sèrio no m'explicareu la història del Sort i la Fresca? Aida, després ho parlem. Que no, ara? Sisplau, podem acabar amb aquesta broma a l'altura de la classe dels dofins de P4? Gràcies. Què? Ja està bé, Aida, home, per favor. Recordem que estem trucant als pares de Camacho perquè el renyin, com que la mare de Camacho m'ha donat carbasses, he trucat a son pare y el resultat, la veritat és que no ha estat molt millor. Escoltem-ho. ¿Sí? Hola, buenos días, que llamo a casa de los Camacho. Sí. Mira, llamamos para saber qué opina usted sobre la polémica del Mundial que envolvió a un familiar suyo, a Camacho. ¿Camacho familiar mío? ¿Le ha llegado a usted esto? Que yo que sepa no tengo ningún primo, ningún conocido que se llame Antonio Camacho. Será otro Camacho, señora. Oh, t'ha dit senyora! Joder, el Déu que el va fer. Tens una veu una mica fina i se't veu en veu de dona. Fina. Mira com...
Aquest no, no em poteu. Home, veu fina, dius, però si quan parla sembla que algú t'estigui estranyent dels picarols. Perdona? Home, Roger, a veure, ara tampoc diem que tens la veu de l'Estalone. No com jo, que sí que la tinc. No, jo la tinc una mica més com l'Òscar Dalmau. Sí, clar, l'Òscar Dalmau. Igualeta, vamos. Què heu de saber vosaltres, què heu de saber? Prou pena teniu en parlar gironí. Què cardes? Apreneu a parlar d'una punyetera vegada. Mira, tu no saps parlar. Mira. En fi, acabem la trucada al pare d'Antonio Camacho. No, sí, soy un hombre, lo que tengo la voz un poco aguda, ¿no se ha fijado? Pues no. Así que no vio cuando Camacho llamó stripper a Tipia. Ten en cuenta que stripper... No la vi. Ni cuando su familiar comentarista llamó Enrica a Henry Kane. Familiar, yo no tengo ningún Camacho comentarista, ¿eh? No vio a su familiar radiando el Mundial. No, pues no tiene nada que ver, que hay otros Camachos. És raro parlo aquest senyor. A veure, qualsevol semblança entre aquests senyors i els pares de Camacho és que ells segurament també t'haurien penjat a la boca. I segurament amb menys paciència. Pues mira, m'estic començant a preocupar, eh? Amb el bagatge de trucades que porto, un fracàs més i entraré a la Lliga dels Milhouse. Esperem que la setmana que ve vagi millor. Esperem-ho, Roger Van Houten. Fins la setmana que ve. Merci. Hola? Avui, a Romesco, tornen els herois de la nostra infància per partir-se la cara. El príncep dels guerrers es batrà en duel contra l'androide més fort mai creat per l'home i només en quedarà un. Ara mateix, a Romesco. Temps de colabrons. Capítol 21.973. Escoltant aquesta cançó, algú es podria pensar que parlarem d'un festival chill out i la veritat no podria estar més equivocat, perquè avui, a temps de colabrons, ens relaxarem amb Mar de Fons. Però què passa, que avui fem el programa des de la Barceloneta o què? Ostres, Aida, però si n'has parlat abans, Mar de Fons, la sèrie. Ah, vale, sí. Avui, a temps de colabrons, l'Helena de Mar de Fons. Espera, un moment. Parem-ho tot, Uri, parem-ho tot. Tu, però què fas? A mi no em tallis la meva secció, eh? Tot el programa és la teva secció. Per què atures ara el programa? Aviam, aquesta bruixa no es mereix una secció. Perdona, qui? Jo? No, tu tampoc, però l'Helena de Mar de Fons. Escolta, tu, per què et poses amb l'Helena, pobreta, que ho ha deixat tot, per amor? Per favor, però com pots dir això? Si sol pensa en ella mateixa. Si li van posar Helena perquè Cristiano Ronaldo ja estava pillat. Però com t'atreveixes? Hauries de basar el terra... Prou! Que aquí els spoilers només els faig jo. Uri, el nostre tècnic, torna a tirar la cançó des del principi, sisplau. On és l'amor? Quina és la solució? Bé, Mar de Fons, no sé si ho recordeu, va ser una sèrie que va emetre's a TV3 l'any 2006. L'acció principal passava al World Trade Center de Barcelona i se'n van fer 40 capítols. I l'Helena era la protagonista principal. Bé, l'Helena o la Judit, perquè va canviar-se de nom. I amb el nom eres sincera. Tu calla, que no tens ni idea per l'odissea que va passar la pobra Judit. L'Helena va passar a dir-se Judit perquè no la reconegués la família que volia destruir. Vosaltres recordeu la pel·li aquella de Romeu i Julieta? A veure, Romeu i Julieta no era una pel·li, era una obra de teatre de William Shakespeare. Bueno, és igual, el que sigui. Doncs aquest home, amb nom de tenista femenina, va robar la idea de Mar de Fons. Aviam, Aida, però com vols que Shakespeare copiés l'argument de Mar de Fons si és un clàssic de la literatura anglesa? I què et penses? Que des d'Anglaterra no es pot veure TV3? De veritat, és que jo no sé per què hem d'aguantar gent de Lleida, ja. Perquè desgrava. Sí, una mica de respecte. Mira, precisament respecte és el que faltava entre la família Romeu i la família Revert, les famílies enfrontades de Mar de Fons. Que a Romeu i Julieta serien les famílies Montagut i Capulet. Tu sí que ets un Capulet. Bé, doncs resulta que als anys 30 el Revert van tenir unes petites diferències amb el Romeu, la família de la Judit. Res, poca cosa. Van empresonar el pare, van matar la mare de pena, van ingressar la germana petita a un orfenat i els van robar la seva empresa, l'editorial Babel. I encara hi ha gent que s'atreveix a jutjar la santa de la Judit. Obre els ulls, Roger, obre els ulls, que hi veus menys que Clint Eastwood amb el sol a la cara. I clar, es veu que pel que sigui, a la Judit li va molestar que li matessin tota la família i decideix venjar-se del Revert. La típica venjança que du a terme les bones persones d'aquest món, oi, Gerard? Calla, que no la qüestió és que la Judit s'instal·larà com a publicista a Babel, l'antiga editorial que li van robar els seus antecessors. Allà coneixerà en Norbert, el patriarca, i en Carles, l'hereu de la família rival, i l'amor de la seva vida. Ai, en Carles.
Que educat, que llest i que... I que fucker! En Carles era un cigalero abans de conèixer la Judit. I clar, se les sabia totes. Coneixeu la tècnica de lligar per pesat? Segur que sí. Bueno, com ha fet sempre el Gerard, no? Mires ja, imbècil. Home, Gerard, per la cara no serà, que si no amb aquesta pinta de nen el teu mercat seria de preadolescents i capellans. Què sabràs tu de lligar i de cares? Sol, que estàs més sol que Messi a l'Argentina, home. Bé, pels que no sabeu què és això de lligar, fins al pesat... Gerard, sisplau, a la meva secció no vull insults. Perdó. Seria una mica, o sigui, a la tècnica de lligar per pesats, seria una mica el que acaben de fer aquests dos, vamos, donar la tabarra fins que et fan cas. Doncs en Carles va anar un pas més enllà. Escoltem-ho. Deixa'm aixecar. No. Si tens por que me'n vagi, no ho penso fer. No et decidiré que te'n vagis fins que et decideixis i em diguis que sí. Tinc set. Millor, així et decidiràs abans. Deixa. No, casa't amb mi. Va, casa't amb mi. Vols casar amb mi? D'acord, però si em caso... Això és que sí. Ai, que pesat, també, Molt maco, però una mica pesadet, en Carles, no? Sí, bastant, la veritat. Doncs en Carles va convertir la tècnica de lligar per pesat en la tècnica de casar-se per pesat. El Julio Iglesias del segle XXI. Aida, Julio Iglesias, és del segle XXI. Bueno, doncs del segle que sigui, és igual. I més bonic que triomfi l'amor. Home, Gerard, si per triomfar en l'amor entens per tirar-te el pare del teu marit i després matar-lo, sí, va triomfar l'amor. Que això ho anava a dir jo! Calla. Bueno, escolta'm, de picar baralles amb la parella en tenim tots, Que el va tirar des de la terrassa de l'edifici! No, crit. Mira, Roger, com tornis a dir alguna que hauria d'explicar jo és que te'n passaràs la bamba, però de costat. On és l'amor? I sí, la Judit va matar en Norbert tirant-lo dalt de baix de la terrassa de la seva editorial. A veure, sí, el va assassinar, però és perquè en Norbert li va dir pendó. Ja vam, si diuen això... A veure, sigui com sigui, que la Judit estirés el pare d'en Carles i que després l'assassinés, va distanciar la jove parella. Els va distanciar perquè van posar la Judit a la presó. Escoltem el primer retrobament entre reixes. Ara t'atreveixes a apropar-te a mi? Ara que sóc entre reixes? Això és el que el teu avi li va fer al meu. Ara hauries d'haver demanat que em clavessin una pallissa per acabar abans. Em van enganyar. Tu no pots haver matat el meu pare. Ho saps o és el que vols pensar? Jo vull saber la veritat. Has de lluitar. Lluitar per què? Per no fer-te sentir culpable? No. Per demostrar a tothom que tu no t'has equivocat. No, per tu, per la teva innocència. No sé, envia'ns a la merda si cal, però lluita. Fes-ho per la teva família. La meva família és morta. Aquí en Carles encara no coneix la veritat de qui era l'assasí del seu pare, oi? Correcte, en Carles en cap moment desconfia de la Judit. Que és maco. Que el Carles no tenia moltes llums ho descobrim quan torna amb la Judit quan surt de la presó. Però què fas? Te l'has guanyat, a fer spoilers a casa teva, a veure si encara diràs com acaba. Bueno, doncs amb la Judit i no? Una altra vegada? Que no t'ha quedat clar abans, si vols t'ho puc repetir fent morse a la teva cara. Perdona. Doncs sí, la Judit surt sense càrrecs i torna amb en Carles quan li diu que està embarassada. Ai, que bonics aquests petits miracles. Caminem junts. Calla, que bonic aquests petits miracles de la vida. Aquestes petites pistes que ens posa el Senyor per seguir el camí correcte. Gerard, que es va quedar embarassada a esquenes del seu marit, tio. A esquenes del seu marit. Què més dona si és per salvar el matrimoni? Doncs sí, el matrimoni es va salvar perquè a l'últim capítol Mar de Fons fa un salt a 2 anys després d'aquest incident on veiem que la Judit es deixa estar la seva venjança i recupera l'editorial familiar. Veus com era bona? Collons, Gerard, clar que se'n desdiu. Després de pelar el patriarca de la família Revert, tenir un fill amb l'hereu i recuperar l'editorial dels seus avantpassats. Això és com sortir de nit i abandonar la farra perquè vas a fotre un clau, la mare de Déu, ja ho has fet tot. Bona dolenta, mira, sabeu què? Podríem convidar la Judit perquè ens ho vingués a explicar ella, no? Mira, sí, estic a favor. Una bona idea. Així que, Judit, si ens estàs escoltant, què et sembla si un dia fem unes birres i ens expliques què va passar de veritat? Això sí, si pot ser que la terrassa del bar no estigui al capdamunt d'un edifici, no fos cas, Sí. Moltes gràcies, Aida. Moltes gràcies a vosaltres, nois. Romesco, amb Gerard Serra, Aida Fita i Roger Gil. A Ser Catalunya. ¡Aida! ¡Qué ven tus ojos de elfo! El mateix que els teus, maleït miop. Va, calleu i agafeu-vos, que crec que ja hem arribat. Celebritat de mentida. Noi, tu no aneu? Perdona, Gerard, perdona, és que tinc cita al ginecòleg. I tu, Aida, on anaves? Passejant Nemo. És que pobre animal, des de que me'l vaig comprar que no l'he tret de la peixera. Però què esteu dient? Va, no em direu ara que teniu por d'aquest tal Vegeta? Del Vegeta? I ara, però si en Vegeta és l'amabilitat en persona. Sí, home, sí. Si el Vegeta per ser el príncep dels guerrers és molt campechano.
com el Juan Carlos. Ja veuràs com t'hi portaràs superbé. Gerard, ens veiem després, Però- que ja saps que la salut és lo primer. Però, home, ara no em vinguis amb Ja la moto... veuràs com anirà com la seda. Vaig a que en Nemo li toqui una mica d'aire a les escames, Nois, però no em deixeu sol, torneu! Exsoldat del tirà Freezer, príncep dels guerrers i fill del rei Vegeta. Avui, a Celebritat de Mentida, l'antiheroi Vegeta. Però es pot saber on s'ha ficat? Es pot saber on eres? Fa molta estona que t'estic esperant. Saps amb què estàs parlant, microbi? Mesura les teves paraules si no vols acabar convertit en pols. Disculpa, però és que havien quedat fa més d'una hora i encara no... A la porra! On és el meu rival? Em vas prometre un bon combat. Sí, la teva rival deu estar al caure. Abans de la lluita, t'importa si et faig un parell de preguntes? Fes el que et doni la gana, mig pollet. M'han apuntat aquí que vostè és la segona persona més forta de la Terra. Qui és el primer? Que em prens el pèl? Jo sóc el número 1, príncep dels guerrers de l'espai, el més poderós de l'univers. Doncs aquí parla d'un tal Son Goku? Calla tu, sabatot! En Kakarot és un guerrer de segona, un merda seca, un pelacanyes, un manefles! D'acord, ha quedat clar. Mira, aquella d'allà deu ser l'Arale. És molt interessant. La caca de la formiga té forma de piga. La caca de la rinoceront va a la polsa sempre al front. O jo? Perdona, tu ets l'Arale? O jo? Hola! Demà m'afaitaràs! Aquest és el meu contrincant? Però si no aixeca ni un pan de terra! Sí, no sé, quan em van dir que era un robot m'imaginava, no sé, una cosa més gran. De debò que ets l'Arale Norimaki? Sí! El doctor m'ha dit que vingués aquí. Qui ets el meu adversari, tu? Ui, no. Avui lluitaràs contra... Aparta del mig, patata! I tu, ninot de llautó, marxa a casa i vés a beure un got de llet ben calentona si no vols que et faci miques! Jo? Cap de suro! Et penses quedar gaire estona més pel plantat o donaràs inici al combat d'una vegada? Un segon, cobrim la reverberació. Quina emoció! La final d'aquest peculiar torneig de les arts marcials està a punt de començar. Qui s'endurà el premi? A la meva dreta, amb un pes de 31 quilograms i una alçada d'1 metre i 9 centímetres, Arale Norimaki! Hola! A la meva esquerra, amb un pes Si goses dir el meu pes, et reduiré a cendres curt de gambals. Fes que comenci el combat si no vols que t'esclafi. Està bé. Que comenci el combat! Aquí t'espero, tros de ferralla. Ataca quan vulguis. Molt bé! Ara vinc! Increïble! L'Arale li ha clavat un cop de cap al Vegeta que l'ha fet sortir volant. Ella és molt forta! O jo? Com t'atreveixes a fer-me això a mi, el príncep dels superguerrers? Me la pagaràs! Tros de llauna! Serà possible? O jo? Hola! Ja torno a ser aquí! Quin combat, senyors i senyores, quin combat! En Vegeta ha pagat a l'Arale amb totes les seves forces, ha fet que s'enlairés i instants després l'androide ha aparegut darrere del guerrer de l'espai i li ha clavat un cop brutal. Desgraciada! Com ha fet la volta al món en tan poc temps! Potser ha arribat el moment de provar un estil de combat diferent. En aquest cas... Mira allà! Un votant del PSC! Un socialista? Què et sembla això, robot d'estar per casa? Brutal! L'atac d'en Vegeta ha agafat desprevinguda a l'Arale i... Atenció, perquè amb aquest últim atac en Vegeta ha decapitat l'Arale. Ni que sigui un robot, si l'han decapitat, en Vegeta serà totalment eliminat del combat. Aquí! Aquest combat és com el procés, una muntanya russa d'emocions. Ara sembla que l'Arale, decapitada, s'acaba d'encaixar el cap i pot continuar. Ara és el meu torn! Puntada de l'Arale! Quin final! L'Arale ha enviat en Vegeta a fregir espàrrecs llançant-lo a la... Un moment, què és allò? És un ocell? És un avió? No! És el príncep dels superguerrers! No pot ser!
No m'ha de guanyar! És impossible! Jo sóc més fort que aquesta androide fastigosa! L'he de guanyar! La guanyaré! Oh, jo? No em puc deixar deshonrar així! La guanyaré! La destruiré! Et destruiré al mateix temps que aquest planeta! Què? No, Vegeta, què estàs dient? No hi ha cap més manera de liquidar-la! Estic decidit a destruir la Terra! La mare que et va matricular, Gerard. Per què no us paraves abans? Tu saps la de noies que em quedaven per conèixer encara? Joder, tio, que fins i tot m'havia apuntat al gimnàs. Quin dia dius que fas cara? Què dius? Que quan et costava el gimnàs? 19,90. Era un... Però és igual, això. Estem al cel. Ara, precisament ara que tenia un match a Tinder. Però qui t'ha de fer match a tu? Si l'única que et va fer like a Tinder va ser la teva cosina, la del bigoti. I per què li fas pena? A veure, va, ensenya'm el telèfon. Mira. I amb l'Anna hagués pogut passar alguna cosa, vale? El tema és que no m'agraden les noies que porten una barba més llarga que la meva. Ostres, doncs aquesta del Tinder no està mal, no? Sí. A mi també m'estranya. A veure, posa la descripció. Aviam. Laura, 26. Busco un noi saludable. Ha de tenir els dos ronyons, no beure ni consumir cap droga que pugui malmetre el fetge. Si fossi negatiu seria un extra. Molt bé, Roger. Mira, Roger, és la primera noia que t'estima pel teu físic. Què heu de saber vosaltres de l'amor? Ostres, ei! Mireu! Què? On? Allí al costat de Sant Pere. No són el Joan Sans i l'Anna Maria Camps? Sí. Què us sembla si els hi fem una entrevista? Sí. Va, deixar-te fer una entrevista serà la nostra última bona obra. Anem! Amén! Actors de doblatge, herois d'infància, però personalment potser menys coneguts per al gran públic. Avui, a Romesco, tenim el plaer de comptar amb Joan Sans, el doblador de Vegeta de Bola de Drac, i l'Anna Maria Camps, una de les veus de l'Arare del Dr. Slump. Hola. Vosaltres recordeu els personatges amb el mateix carinyo que nosaltres? Possiblement no, No, bueno, a veure, a mi em va encantar doblar l'Arare, però clar, com que després hem doblat moltes més coses, clar, suposo que ens queda lluny. Clar, jo fa 27 anys que vaig doblar l'Arare, clar, em queda lluny. Ha plogut. Després, al cap de molts anys, 20 i escaig, pel Facebook van contactar amb mi gent que era molt fan del Dr. Slump, de l'Arare i tal i que qual. I clar, llavors ja em va venir a la memòria, ostres, aquell personatge que vaig doblar, tal, i els que ara tenen 30 i pico, 40 i pico d'anys, se'n recorden de quan eren petits i vivien això, no tornen a ser petits un altre cop, al rememorar, no?, aquestes sèries mítiques. Jo crec que tant Arare com amb Dr. Slump ha passat un fenomen estranyament peculiar, que és tothom es creu que és de la generació Z, tothom es creu que és de la generació de l'Arare i de Bola de Drac, quan, ostres, hi ha una diferència d'edat entre nosaltres que igual som del 90 i pocs, i ara ens encanta seguir, hi ha gent que és dels 40 i diu que Bola de Drac és... Jo penso que els japonesos han volgut fer sèries i productes i personatges mítics perquè saben que és una cosa que en pots viure eternament, quasi bé. I una mica suposo que amb aquestes sèries van posar molt la carn a la graella perquè es convertissin en uns mites, diguéssim, de no d'una generació ni dues ni tres, perquè jo m'he trobat a l'avi, el fill i el net, que tots tres se l'han empassat, quasi a l'avi perquè li va ensenyar amb el fill i ara el fill perquè li ensenya amb el net. Vosaltres, com a dobladors catalans, i també heu fet coses a l'estranger i a Espanya, quina creieu que és la principal diferència entre el doblatge català i el doblatge espanyol, precisament en aquestes sèries? Aquí es fan les dues coses. Lamentablement, cada vegada menys català, per tota la qüestió política i pressupostària i tal, però als anys 90 va ser... Hi havia molt pressupost, hi havia moltes ganes de normalitzar la llengua i tal. Portem 40 anys normalitzant i no es normalitza mai. I, bueno, suposo que en aquell moment també van fer Bola de Drac en castellà, el que passa que ho van agafar potser com un producte més... Aquí van ser conscients, en canvi, que seria una cosa que tindria incidència i la van cuidar més. Suposo que van posar molt bons directors, el Joan Pera, el Vicenç Domènech, que són dues persones que dominaven molt el català, la interpretació, i ens exigien que ho fessin bé. Bueno, canviem radicalment de tema i deixem de parlar de dobladors de l'Akira Toriyama, de les sèries de Bola de Drac i Dr. Slump, per parlar únic i exclusivament del món dels dobladors. Vosaltres com vau començar en aquest món? Jo, bé, em vaig ficar en una escola de doblatge, tots mis ahorros, i res, doncs vaig estar un any, després vaig fer sala, vaig anar als estudis a
això que diuen de fer sala, de ir de oyente, no? D'oient, i escoltava i veia com ho feien els altres, no? Estàs allà assegut i llavors demanes permís i pots anar d'oient, estàs allà supercalladeta i vas veient, i llavors de tant en tant vas demanant alguna prova, algunes proves anaven bé, altres no tan bé, vull dir, aquí no m'ha sortit bé això, i altres t'anaven donant l'oportunitat. Tu, Joan, també vas fer escola? No, jo vaig seguir Jo era delineant, que em vaig estar des que vaig començar a treballar fins als 30 vaig fer de delineant. El que passa que jo, com soc d'Olesa, ja fem la passió i molts portem el cuc de la interpretació. I bueno, llavors jo feia teatre infantil. El meu primer debut com a professional, els primers calés que em van pagar va ser fent una obra que es deia El gat amb botes, amb teatre infantil. I llavors, bueno, gràcies a un conegut em van presentar el Joan Pere, li vaig dir que tal, em va dir que en aquell moment hi havia bastant català, que era un moment doncs bo, i bueno, el mateix que deia l'Anna Maria, doncs, a fer sala, vaig estar 6 mesos allà doncs, de convidat de pedra, sense dir ni piu, molt de respecte. Sí, allà escoltava, fins que un dia, miracle, em van dir, surt i fes aquell. Quin tant percent té d'actuació el doblatge? En teoria es tindria que fer com el que sents a l'original. Aquest és l'objectiu del doblatge? És a dir, que no es perdi res de l'original o guarnir-lo una mica més? Sí, bueno, depèn, perquè si està molt malament, no? És una pel·lícula molt dolenta, uns dibuixos molt dolents i estan molt malament interpretats, doncs si intentes fer-ho el millor possible, no? No queda mai igual, jo penso. No és que vull tirar la pedra sobre la meva taulada o la nostra taulada, però igual, poques vegades queda exactament igual, perquè, clar, els actors d'imatge han estat assajant durant mesos. Clar, no és el mateix que nosaltres anem allà, papà. Jo penso que exactament igual no queda. Ara, ho fem tot el millor que podem, això sí, Vosaltres com porteu l'anonimat? Bàsicament, el Vegeta i l'Arale són dos personatges extremadament famosos i populars, però potser Joan Sans i l'Anna Maria Camps doncs no ho són tant. Aviam, nosaltres també, tant l'Anna Maria com jo, vull dir, aviam, ens hem guanyat les garrofes fent papers molt secundaris, i també dos personatges doncs, que han sortit una mica del nivell habitual de l'anonimat, doncs que els valores molt més. Que nosaltres, que hem sigut, diguéssim, els que piquem pedra a l'ofici, m'entens? I que el cambrer 3, que si la senyora 2... Altaveu. Sí, altaveu, tal, doctor, tal, passi per no sé què. Totes aquestes veus que les pel·lícules se senten sempre, tot això és el que nosaltres hem fet habitualment. Llavors, clar, quan tens un personatge que d'alguna manera, et fa sortir una mica gràcies a la gent, clar, ho valores molt. Clar, i tant. Valores moltíssim. Doncs com que sou la flor i nata del doblatge a Catalunya, avui us volem proposar un concurs a la vostra alçada. Nosaltres us passarem un tall d'una mítica pel·lícula i vosaltres haureu de canviar-li el to. Com que aquest joc normalment el fa l'Aida, però avui el tenim a l'altre costat de la palestra perquè és una padawan del doblatge, avui també participarà al joc. Si us sembla bé, començarà ella. Preparats? Ai, quins nervis. Estem amb tu, Aida, ànims. Quins nervis. Quins nervis. Aviam, l'Aida representarà l'escena de Gran Torino on Clint Eastwood, doblat per Constantino Romero, allibera la seva veïna d'uns joves amb cara de pocs amics. Escoltem. ¿Qué tramáis, morenos? ¿Nunca os habéis cruzado con alguien a quien no deberíais haber puteado? Ese soy yo. Doncs aquest ets tu, Aida. L'Aida haurà de canviar el to tens d'aquesta escena per un to una mica més sensual. Sexy. No sé si podré fer-ho bé, però jo intentaré fer-ho el millor que pugui, vale? Segur que sí. A veure si aquest any... ¿Qué tramáis, morenos? ¿Nunca os habéis cruzado con alguien a quien no deberíais haber puteado? Esa soy yo. ¡Bravo! Molt bé, molt bé. Ai, demano disculpes, Sexy. Ho he intentat. Com ho heu vist, Joan i Ana Maria? Valoració. Valoració de jurat d'Operació Triunfo, Molt bé, molt bé. Sí, la música, la veu, tot. I la veu i tot. Ai, gràcies, quin honor. Vinga, va, Joan, segueixo amb tu per qüestió de veterania. Et tocarà representar l'escena de Patch Adams on Robbie Williams, en la veu de Jordi Blau, recita un poema de Pablo Neruda a la seva difunta esposa. Te amo sin saber cómo, ni cuándo, ni de dónde. Te amo directamente, sin problemas ni orgullo. Así te amo, porque no sé amar de otra manera. Tan cerca, que tu mano sobre mi pecho es mi mano.
tan cerca que se cierran tus ojos, con mi sueño. Drama, ¿eh? Gallina de piel, gallina de piel. Molt. M'he quedat així. És que quasi bé em fa com cosa així, intentar modificar el que fes. Joan, hem de pujar el nivell, hem de pujar. T'hem trucat perquè sabíem que ho podries fer. Hauràs de canviar el to tendre i romàntic d'aquesta escena per un to de tensió. Una declaració amorosa enfadat. Hòstia, és curiós. Mira que he fet coses rares. Vinga, va, preparat, Joan? Va, sí, preparat. Som-hi. Te amo sin saber cómo, ni cuándo, ni de dónde. Te amo directamente sin problemas ni orgullo. Así te amo porque no sé amar de otra manera. Tan cerca que tu mano sobre mi pecho. Es mi mano. Tan cerca que se cierran tus ojos con mi sueño. Bravo! Bravo! Ja no sabia si entregar-te el meu cor o la cartera, Joan? Ana Maria, acabarem amb tu. Ui, me tocó. La pel·li que t'ha tocat és Apocalipsis Now. Toma, ja. Just el monòleg inicial on el coronel que interpretava Robert Duvall i doblava Héctor Cantolla deia això. ¿Hueles eso? ¿Lo hueles, muchacho? ¿Qué? Napal, hijo. Nada en el mundo huele así. ¡Qué delicia oler napal por la mañana! Una vez durante 12 horas bombardeamos una colina y cuando todo acabó subí. No encontramos ni un cadáver de esos chinos de mierda. ¡Qué pedazo a gasolina quemada! Aquella colina olía a... Victoria. Victòria. Doncs ara que sentíem helicòpters i tancs passant per dalt, doncs ara ens ho haurem d'imaginar amb trapecistes passant per dalt, perquè aquest to bèl·lic l'haurem de canviar per un to més de circ. Oh, c'est très difficile. Preparada, Ana Maria? Bueno. Som-hi! ¿Hueles eso? ¿Lo hueles, muchacho? Es napal, hijo. Nada del mundo huele así. Me gusta el olor del napal por la mañana. Una vez durante 12 horas bombardeamos una colina y cuando acabó todo, subí. No encontramos ni un cadáver de esos chinos de mierda. ¡Qué pestazo el de la gasolina quemada! Aquella colina olía a Victoria. Vale! Bravo! Bravo! Caram, que energètics! Brutal, quin nivell! Increïble, increïble. Bueno, com que ho heu fet molt bé, ens hem de donar un premi. Tot esforç té el seu premi. I com que sou dobladors, doncs hem pensat que uns caramels per la gola... Per la gola. Per la gola de drac. Per la gola de drac. Això s'ho va inventar ella. Molt bé, Ostres. ens aniran genial. Per la gola de drac. I pensarem en vosaltres. Molt bé, Moltes gràcies a vosaltres, Joan i Ana Maria, per regalar-nos aquesta bona estona, però sobretot per fer de la nostra infància doncs una infància gràcies molt a vosaltres. A vosaltres. Per jugar. I tant, mare meva. Fins aviat. Fins aviat. Fins aviat. Merci. La mare que els va parir a tots. Un radar ens ha caçat. Però quan, això? Collons, quan? Doncs quan veníem a fer la punyetera entrevista damunt del maleït núvol Quinto. Bueno, tranquil, ja pagarà la multa en Gerard. Sí, home, que pagui en Roger. A mi no m'hi fiquis amb aquest merder. Des de que vaig anar a l'últim concert del Pau de Pons que estic escurat. No és tan màgic aquest núvol? Doncs que pago ell la multa. El que no entenc és com t'ha arribat la multa. O sigui, Aida, anem volant amb un núvol màgic per veure lluitar l'Arale i en Vegeta. En Vegeta destrueix la Terra. Anem al cel. I a tu el que et preocupa és com li ha arribat la multa? En sèrio? Què passa? És que em pica la curiositat. La multa me l'ha portat un home que anava vestit de blanc. Va, segur que era policia. Espera, la policia no va vestida de blanc. Vols dir que anava de blanc? Sí, coi, que sí. Blanc com el nostre color de pell després de currar tot l'estiu. Anava vestit amb un llençol i portava unes ales. Unes ales, Roger, tio, que era un àngel. Ah? Sí que es deia Àngel, sí. El que passa és que no m'ha dit el cognom. Que el coneixes? Collons, clar, és el servidor del senyor. Ah, sí que és veritat que m'ha dit que venia de part d'un tal senyor. Doncs a veure si parles amb aquest senyor perquè ens tregui la multa. Ai, que Déu ens agafi confessats. Doncs res, nosaltres marxem, però ens tornarem a trobar a Ser Catalunya dissabte que ve de 12 a 1. Així que si voleu contribuir a pagar la multa, ja ho sabeu. Però parla amb el senyor aquest, que pago la multa. Que sí. I vosaltres ja ho sabeu. Seguiu-nos a @romesco a totes les xarxes socials hagudes i per haver. Fins la setmana vinent! Fins la setmana que ve! Adeu! Pixa, m'endú, ries.
llardós. Ves a pastar fang al percoc. Australopitec, colinquet, gradapús, llepafils, malapec, curapassarell. Flipa mandonguilles, mosqueta morta, torre castanyes, xitxarel·lo, cagandanes, nas de porc. Per fer país i insultem en català. Poll que m'acurta no, que esquifit, palangana, que garrotó mocós. Plora mica, sabatot, barjaula, matusser, tita fluixa, pensa content, busca brega, t'aixafa bolets. Guerrer, papanol, hidròpode, desvergonyit, lladregot, mal nascut, bocamoll, bordegàs, bufagaites, gep de borra, baix de sostre, desvirga gallines. Per fer país i insultem en català. Per fer país i insultem en català. Sarnós, escura cassoles, escolta llufes, cagadutes, baladrer, orellutes, a mort, barrut, pallús en gel, abraça, fanals, capsigrany, botifler, empaltat, tabalot, tastaulletes, xirocaire, pelacanyes, escalfar bragueta. Per fer país i insultem en català.